El projecte de masoveria rural a la Vall de Boí, sorgit de la taula d'habitatge de l'Alt Pirineu i Aran i l'IDAPA, amb la finalitat d'apropar possibles llogaters amb propietaris de la zona, compta ja amb 5 candidats. Ara la Vall de Boí estudiarà l'oferta d'habitatges. Dintre d'aquest projecte el que s'ha fet és un inventari de cases, pisos buits, d'habitatges d'ús turístic, és a dir, un estudi exhaustiu, casa per casa, porta per porta, de lo que tenim i a partir de llavors engegar diverses iniciatives, no? Des de regular el tema dels habitatges d'ús turístic, com ja s'està fent a molts llocs, i una altra d'aquestes branques era aquest de la masoveria urbana. La veritat és que això, que estem molt contents perquè ha donat bastant resultat, ara hem de veure si acaben d'encaixar aquests inquilins amb aquests propietaris i almenys posar habitatge a disposició de la gent que vulgui vindre aquí o dels joves que es vulguin instal·lar. Aquest projecte pilot serveix per estudiar les condicions dels pisos o cases i les actituds dels llogaters, ja que durant un període de carència els llogaters no pagaran lloguer a canvi de realitzar petites millores a l'habitatge. Aquesta nova manera de lloguer vol solucionar el problema de l'habitatge i repte demogràfic que pateixen les zones rurals com la Vall de Boí.